Hola a tothom, em presento, sóc l'Anna Gual, Cluster Manager d'EduTech i primer de tot m'agradaria explicar-vos què és EduTech Cluster. Som un clúster d'empreses d'educació i TIC, és una agrupació de, tant d'institucions educatives com d'empreses del sector de la innovació educativa, que va néixer a Barcelona fa més de 8 anys amb l'objectiu de fomentar la millora educativa a través de la innovació. Podríem dir que l'organització és el reflex de la diversitat d'un ecosistema EdTech, ja que compta amb la majoria d'agents de tota la cadena de valor, des de startups, a empreses de software, hardware, purament tecnològiques, cloud, i també, òbviament, amb tota la part pedagògica, no? Amb totes les institucions educatives, centres escolars i universitats. Ara sí que m'agradaria entrar una miqueta més en detall. És evident que el nostre sector EdTech ha afectat dràsticament la Covid-19, ha produït una acceleració de la transformació digital i és evident que els resultats i l'impacte també, no, en la indústria d'aquest sector són considerables. Al gener de 2021, Holon IQ estimava que el mercat de tecnologia educativa a nivell mundial multiplicava el seu volum de negoci per 2,5, assolint la xifra de 7,3 bilions de dòlars en 2025. Aquestes dades ens estan dient, més enllà, no? si llegim entre línies, i és que l'impacte en el sector i en el negoci també de les tecnologies TIC en educació augmentarà dràsticament també, no? Degut a aquesta acceleració de l'educació híbrida o també de la digitalització. Tot aquest creixement suposa un canvi molt important en l'ecosistema educatiu digital, perquè tot això requereix una proposta diferencial de l'aprenentatge en línia, on pedagogia, tecnologia, continguts, dades, tots ells han d'estar alineats i treballar de manera conjunta. Ha quedat patent, no?, que aquesta acceleració i aquesta transformació deguda a la pandèmia ha produït i seguirà produint moltíssims canvis, sobretot a nivell de tendències en el mercat TIC educació. Podríem, si us sembla, us destaco unes quantes tendències que veiem que seran i que estan sent ja, estan a les aules, no?, estan arribant i han arribat per quedar-s'hi i seguir accelerant. Des de l'àmbit pedagògic observem els següents corrents. Un aprenentatge molt més actiu, personalitzat i col·laboratiu. Aquestes eines ens han de permetre aquesta facilitat en la personalització de l'aprenentatge. Aprenentatge més social i emocional també. És evident que també la pandèmia ha deixat al descobert una sèrie de necessitats dels individus a les aules, des de casa o a l'aula, que ha de ser coberta també a nivell digital. Un aprenentatge híbrid, evidentment dins i fora de l'aula. Molta incidència en l'avaluació formativa i sumativa, important aquest concepte, i l'utilització d'estàndards competencials. Des del marc de les tendències tecnològiques, òbviament ja haureu escoltat moltíssimes vegades la realitat augmentada i realitat virtual, sobretot també tot el tema del Big Data, no? Per l'anàlisi i la literacy d'aquestes dades. L'intel·ligència artificial, on tenen cura dels processos de machine learning i tots aquests conceptes que també haureu sentit moltíssim i que han d'estar a l'ordre del dia i s'ha de seguir treballant moltíssim. Queda molt per aprendre de les dades del Big Data i fer un ús correcte i un ús intel·ligent, no?, d'aquestes dades que permeti també al sector TIC educació utilitzar-les de manera positiva. També la recollida d'evidències i l'autorgació de microcredencials a través de blockchain. I, per últim, l'avaluació a distància, no?, el que anomenem proctoring. Totes aquestes tendències tecnològiques van donant pas, diguéssim, també a tecnologies emergents, a noves empreses emergents, a startups, que estan, òbviament, intentant donar resposta a aquestes noves necessitats d'innovació. Pel que fa al marc d'infraestructura, seguirem augmentant els serveis cloud i, òbviament, els dispositius mòbils i aprenentatge offline. Per últim, no em vull allargar més, que sé que m'estic allargant. Per últim, a nivell de canvis en les empreses del clúster, òbviament les empreses del clúster han fet un sobreesforç impressionant, totes les empreses que en formen part i totes les institucions, òbviament. I a nivell de la base industrial, a mi m'agradaria destacar que, en primer lloc, han encarat, diguéssim, aquesta acceleració, han encarat l'ajuda que demanaven els centres també en tota la part també de formació i tot aquest acompanyament. Moltes centres educatius ja estaven en una fase de transformació digital més avançada, però molts altres no. Aleshores, principalment el que pensem que les empreses han pogut ajudar moltíssim és en tot aquest acompanyament de la transformació, no? En provocar la cultura del canvi. Des del Cluster fa un any vam llançar un llibre blanc de la transformació o la digitalització a l'aula i
nosaltres diferenciem en quatre dimensions, no? Una d'elles és la cultura del canvi, no? Doncs les empreses no només ofereixen el servei o el producte concret que abarca una de les tendències que comentàvem anteriorment, sinó també a nivell general, no? Aquesta mirada de canvi de cultura, de canvi de digitalització, i aquí hem fet una feina excel·lent. Per últim, m'agradaria saludar a tots els assistents de l'Indie Day. Espero que sigui una jornada, que estigui sent una jornada excel·lent i quedem a la vostra disposició per qualsevol cosa. Moltíssimes gràcies. Adeu!